Bé, d'entrada, molt satisfactòria la valoració. El fet d'haver pogut assolir davant d'una iniciativa com és el Teleball al municipi de Ribes 10 anys de trajectòria és quelcom que només ens pot fer que estar d'enhorabona en el municipi, no? I a banda d'això, compartir-ho amb totes les persones que han estat part d'aquest procés, d'aquests 10 anys, els diferents presidents, els diferents directors, els diferents patrons, tots els associats que hem tingut vinculats a la Fundació i també tots els treballadors que han format part de la Fundació en algun o altre moment al llarg d'aquests 10 anys, doncs és evidentment un motiu de satisfacció i en fem una valoració molt positiva. Evidentment la valoració també l'hem de traslladar en els rèdits que hem obtingut com a població pel fet de tenir-la, el fet d'haver pogut, diguem, tenir una penetració molt més elevada del que és les tecnologies en els ciutadans, especialment en aquells col·lectius de ciutadans que tenen un difícil accés a les tecnologies, doncs per nosaltres ja és satisfactori. Part de la tasca que s'ha fet al llarg d'aquests 10 anys és en intentar establir un model que sigui sostenible econòmicament. Avui la Fundació Teleball ha de dependre cada vegada menys dels recursos de les administracions, en aquest cas ja de Generalitat, i per tant, amb el temps, no encara, esperem que puguem arribar a l'assoliment del nivell d'absoluta autonomia financera. I de fet, amb l'evolució que hem tingut en els últims 4 anys, jo penso que això pot ser realment factible d'aquí a poc temps. Sense la Fundació Teleball, sense la feina que s'ha fet, gravitada a més a Ribes, el Ripollès estaria en aquests moments en una situació molt pitjor en aquest àmbit. Hagués tingut menys persones sapiguent de què parlen, menys alcaldes sapiguent de què parlen, menys ciutadans sapiguent de què parlen quan es parlés de noves tecnologies de la informació i la comunicació. Aquesta és l'aportació que fa Teleball i aquest és una mica l'èxit d'aquests 10 anys. Jo diria que ha sigut una edició excepcional, realment hi ha hagut una aposta per part dels productors pel certamen i estem molt i molt contents. De fet, el jurat ha hagut de deliberar moltíssim perquè hi havia moltes obres que volien que passessin a la final i lògicament era impossible, n'havíem d'escollir una. Estic molt satisfet, penso que s'ha de reconèixer la feina que ha desenvolupat la nostra cap de comunicació, la Cristina Guillemet, que ha sigut la responsable dels premis, juntament amb el president també dels premis, el senyor Jaume Duran, que durant aquestes 4 edicions han fet evolucionar els premis fins a ser el que són ara. Doncs anem a conèixer justament quina ha estat l'obra guanyadora de la categoria audiovisual de la 4ª edició dels Premis Mediavall. És Els sentits, la vista, d'Irene Casals, Anna Ferron, Carles Basaganya, director general de l'Administració Local de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que la 5a edició encara serà millor i esperem que puguem tenir més gent participant i també més premis per tal de poder respondre a les expectatives.